Aldaia viu el primer cap de setmana faller. Dissabte vesprada començaren oficialment les falles amb l'acte de la crida. Avui, Altama continua la programació amb la inauguració de l'exposició de Ninot. Les condicions aldaieres presenten una mostra dels monuments que es plantaran al carrer el pròxim 15 de març. Avui també se presenta el llibre de Junta Local Fallera i es celebra la gala de recompenses que servirà també d'homenatge i record de la que fou regidora de Falles, Maria José Carcelén. Vam viure amb molta emoció, amb molta il·lusió i sobretot amb un desentiment perquè ja sols passa una vegada en la vida. Sí, la veritat és que va ser molt emocionant, era un acte que esperàvem molt i la veritat és que després, quan passa, es fa molt curt, però va ser molt emocionant. Sí, ja pareix que no arribava, però ara ja sí que estem a 1 de març i ja sense parar. Un poquet el mateix, amb molta emoció i il·lusió perquè comença la setmana més esperada de l'any. Damos comienzo a la exposición del Ninot y ahora enseguida entraremos dentro para hacer la gala de recompensas anual, donde se les otorga la máxima distinción fallera a los falleros de las comisiones de Aldaia. También se hace la presentación del llibret y entrega de premios menores. El día después de la crida, la exposición del Ninot, también la gala de recompenses y también a base de la gala de recompenses tendremos un reconocimiento a nuestra amiga y estimada regidora de Falles desde el 2015, Maria José Carcelén, que de alguna manera pues, lo que volem en la Junta Local Fallera d'Aldaia i el món Fallera d'Aldaia es reconeix el seu treball i la seva estima per les falles i que tinga per sempre la seva família especialment un record en aquests moments. A partir d'ahir, com dia, comencem l'Institut de Falles, activitats, la crida, la setmana que ve al Baes, ja estem en Falles, en Aldaia.